I a segona B, l'Atleti Balears juga demà un dels partits més importants del que resta de temporada en la seva lluita per entrar als play-offs d'ascens. S'enfronta al Badalona, equip que marca precisament la zona de privilegi, quart amb 48 punts. És una final perquè no tenim marge d'error pràcticament. No tenen més remei que superar el Badalona. Els homes de Cristian Zigue venen de guanyar 5-0 a l'Eldense, però necessiten sumar de 3 en 3 si no volen veure com s'esvaeix l'objectiu d'acabar entre els 4 primers. El play-off és a 7 punts. Mientras sea posible el luchar por los playoffs, nosotros vamos a luchar, no estamos tan lejos tampoco, y pasa por ganar en Badalona sobre todo. Els catalans són l'únic equip que ha aconseguit imposar-se aquesta temporada a l'Atlètic Balears a Son Malferit. Els blanquiblaus hauran de desplegar el seu millor joc si volen vèncer el Badalona. Ve un rival més que dur i l'equip està en confiança, però ja t'he dit que hem de fer les coses molt bé per contrastar un poc el seu joc del Badalona i esperen que així sigui. Una victòria garanteix reduir a 4 els punts de distància amb el play-off. I el Mallorca B vol aconseguir la tercera victòria seguida contra el darrer classificat, l'Eldense. El filial arriba a l'enfrontament de demà amb la moral ben alta després de la victòria de la setmana passada contra el València Mestalla. Tot i els darrers bons resultats, Pepe Gálvez no se'n refia i creu que encara falta per aconseguir l'objectiu de la permanència. En esta liga puedes estar tranquilo una jornada, que yo creo que ahora es muy importante ganar este partido porque seguiríamos manteniendo la renta de un partido de diferencia e incluso podríamos aumentarla, ¿no? Si no, otra vez presión, quedan muy pocos partidos ya y estamos cerca del objetivo, pero no está conseguido.